Són part necessària de la colla. Vamos a ordenar el jefe. Digo, eso no vengo, Digo, eso no vengo. Bueno, però fora dentro no veure. Hem de veure si no veiem tot el món. Podeu tocar. La professora era aquí, no? El dalt em veia de dalt, un raig de dalt.